dia de l'entrada en vigor de la nova normativa sobre l'ús de les mascaretes a l'espai públic. Des d'avui es multa amb 100 euros a qui no la porti. El que no queda clar és quan es la podrem treure. La Universitat Rovira i Virgili s'integra en un nou projecte europeu per cooperar en docència i recerca. El projecte té la voluntat de convertir-se en un futur en un multicampus universitari transnacional. El xilè Felipe Castro ha concedit la seva primera entrevista com a rojinegre als micròfons de Canal Reus. Aquest migdia coneixem els seus anhels. D'entrada assegura que jugar al Reus és el seu somni. Xerrades, conferències i jornades professionals. La segona fase del trapezi d'enguany ha arrencat aquest dijous a Calmassó. El gros del circ es podrà gaudir a l'octubre si la Covid-19 ho permet. Benvinguts al Notícies. A partir d'avui és obligatori l'ús de la mascareta en els espais públics i en aquells espais privats d'ús públic. El Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya ha publicat aquesta mitjanit la resolució a través de la qual es regula de nou l'ús d'aquest element de protecció personal davant la Covid-19, fins i tot en aquells casos en els que es pugui garantir una distància de seguretat. Un text que no aclareix molts dels dubtes que ha generat aquesta nova mesura, la infracció de la qual comporta multes de 100 euros. La idea del govern és conscienciar a la població de la necessitat de sortir de casa sempre amb la mascareta posada i que se l'han de treure el mínim possible. Aquest matí hem sortit al carrer a veure com ho veu la ciutadania i a veure també si es compleix o no la nova normativa. Dijous 9 de juliol. El nombre de persones que passegen per Reus i que duen la mascareta posada ha incrementat notablement, després que el govern català hagi imposat una nova normativa que obliga a portar-la posada encara que es pugui garantir una distància interpersonal de seguretat. Al carrer, disparitat d'opinions. Des d'aquelles persones que consideren la nova mesura molesta fins a aquelles que asseguren que només d'aquesta manera es pot garantir que el virus de la Covid-19 no s'estengui de forma exponencial. Si la gent no ha fet gaire cas ara mateix de les distàncies, portar la màscara és una normativa per no recaure en tot el confinament. Vull dir, ho trobo correcte. Mira, nosaltres l'hem portat sempre. L'hem portat des que ho han dit, l'hem portat sempre. O sigui que... Ja farem el que hem fet sempre. Bueno, se suposa que ha de ser per bé. No és que m'ho cregui, però ho faré. Que si ho han proposat és perquè han vist que era l'única manera que es frenin els contagis. Em sembla que és incòmode, perquè és molt incòmode anar pel carrer amb mascareta sempre. Però suposo que és l'única manera perquè ens la posem d'una manera més constant, perquè si no era una mica que cadascú feia el que volia. Positiva per el que està passant. El que passa és que es molesta, molesta molt, però les circumstàncies ens han duit que l'han de dur. Moviment constant als carrers de Reus durant el primer dia de l'obligatorietat de la mascareta. El que fins ara era una opció s'ha convertit en obligació. L'ús de la mascareta a partir d'avui és imprescindible en espais, tant oberts com tancats, que siguin d'ús públic. L'incompliment d'aquesta mesura pot suposar una sanció de fins a 100 euros. Seguim parlant de l'afectació del coronavirus perquè l'alcalde de Salou ha hagut de sortir al pas de les crítiques de la patronal de l'oci nocturn després que la matinada de diumenge es tanquessin 3 locals de la ciutat per incomplir les mesures sanitàries establertes per la crisi de la Covid-19. La policia local de Salou va tancar aquest diumenge 3 locals que incomplien les mesures sanitàries. Es van desallotjar sense incidents, però els responsables dels locals i també la patronal de l'oci nocturn acusen el govern municipal de persecució. L'alcalde els ha respost aquest dijous. Que a Salou s'està treballant amb moltíssima responsabilitat per part dels professionals de les activitats comercials i empresarials. I per tant, també volem agrair a tot aquest conjunt de persones, que és la immensa majoria, perquè ja veieu, han estat uns casos aïllats, el seu comportament cívic i responsable i sensible a una nova realitat com tenim amb la Covid-19. En un primer moment, els Mossos d'Esquadra van inspeccionar 7 locals sense que es prengués cap mesura. Va ser després la policia local la qui va clausurar els establiments.
La Universitat Rovira i Virgili formarà part d'un multicampus universitari que permetrà als que hi formin part estudiar i investigar en altres centres, un pas endavant en la cooperació educativa europea que aportarà múltiples beneficis a estudiants, investigadors i docents de casa nostra. En parlem amb el vicerrector d'internacionalització de la URB, John Style. Benvingut. Hola, hi, què tal? Entre aquests beneficis que comporta unir-se al projecte, John, quins seran els més visibles i notoris? Això implica que nosaltres formarem part d'una xarxa d'universitats, tots de molt de prestigi. En general, de les 10 universitats que formen part d'aquesta xarxa, 7 d'ells estan en els primers 250. En els rànquings mundials. Per tant, estem en una companyia prestigiosa i ens permetrà desenvolupar en conjunt una sèrie d'accions acadèmiques que permeten que els nostres professors, els nostres administratius i els estudiants tots poden beneficiar de lo que és compartir la bona pràctica amb unes metes en concretes que són la preparació per als ciutadans de demà, els ciutadans preparats que necessiten la societat ara mateix. Un dels objectius que comenteu en un futur és formar una nova generació d'europeus capaços de cooperar entre fronteres. No sé si és aquest un dels reptes més ambiciosos als quals s'afronta el vicerrectorat d'internacionalització. Evidentment, pertany a aquesta xarxa, el propòsit de l'Aliança Aurora, són tres. Primer, volem fer que la docència que oferim als nostres estudiants està pensat per a tenir un impacte social. Volem encoratjar els nostres estudiants en pensar en l'aplicació social de tot el que fan els estudis, de ser més emprenedors i de posar un èmfasi sobre la innovació. Per tant, de fer una contribució molt positiva a la societat de l'entorn de la universitat, en seguida que deixen els estudis i entren en la societat, no? com a persones productives. Després, el que volem és, que sempre és un motiu de la universitat, és engegar i motivar la comunitat, immediata de la universitat, però també totes les empreses i les altres organitzacions que tenim al nostre entorn perquè s'apunten a aquest projecte. I finalment, l'altre punt és que tenim clar que hem de ser un model de sostenibilitat, de tenir els goals de la desenvolupament de la sostenibilitat com una prioritat per a nosaltres i així servir com a model per a tot el nostre entorn. Senyor Style, acabem ja perquè no sé si canviarà aquest concepte del qual entenem com ara, d'aquest concepte d'internacionalització de la Covid-19, tal com el coneixem fins al moment. Canviarà en època de Covid-19? Es va pensar en l'Aliança abans de sortir el problema del Covid. El que passa és que la unificació d'una xarxa d'universitats, entre les altres coses que té, és que intenta fer que els estudiants arriben a tenir una experiència internacional, inclús sense haver de sortir de l'aula mateixa. O sigui, el que seria la internationalization at home. La idea de que tots els nostres estudiants poden participar dins d'una xarxa que és de l'extensió d'Europa, i així poden interaccionar amb estudiants, professors d'altres universitats, d'apuntar-se a cursos lliurement en altres universitats, de tenir aquests cursos reconeguts en quant als crèdits. Realment, el Covid sí ens limita en la possibilitat del viatge físic. El que l'Aurora Alliance ens permet és una mobilitat virtual molt més accelerada i molt més flexible. Jo crec que és un model que s'adapta molt bé al temps en què ens encontrem en aquests moments. Doncs moltes gràcies, senyor Style, Canal Reu. Seguirem de ben a prop aquest projecte. Gràcies. Molt bé. Fins a la propera.
Adéu. Després d'un Sant Pere confinat, la CUP demana que replantegi com i de quina manera s'organitzen les festes per proposar una opció més inclusiva de cara a Misericòrdia. Entenen que les restriccions sanitàries obliguen a plantejar models alternatius, però consideren que per Sant Pere no es va acontentar a ningú. La CUP titlla la festa major de Sant Pere d'enguany d'un seguit d'actes de missa i de campanar. Consideren que reduir les festes només a això no és òptim i reclamen que replantegi el model de cara a Misericòrdia. De fet, demanen al govern que escolti les entitats i que estengui la participació dels actes als barris. Creiem que més greu que no haver fet festa és sentir que s'ha fet una festa que no va amb nosaltres, que no es fa per nosaltres. Un Sant Pere que ha deixat insatisfets els que són molt convençuts i que participen molt activament cada any de les festes i indiferent a la gran majoria de la població que ni se n'han adonat del que estava passant. Llavors creiem que s'ha perdut l'oportunitat de repensar un model de festa que sigui més integrador, més cohesionador, que sigui per tothom en definitiva i que arribi a tots els barres, es descentralitzi i sigui en petit format per evitar les aglomeracions. La CUP critica el model de participació que ofereixen des del govern municipal i carreguen especialment contra Esquerra Republicana. El model que s'ofereix és un model de participació, però paternalista, és a dir, infantilitzant les propostes de les entitats de les quals pugui sortir. I això realment no és una participació real. Asseguren que un canvi de model no hauria de quedar-se exclusivament per a l'era Covid, sinó que podria tenir una continuïtat de cara als propers anys. La plataforma d'afectats per la hipoteca de Reus i l'Aliança contra la Pobresa Energètica de Catalunya asseguren que la pandèmia ha agreujat la situació de les famílies vulnerables. Denuncien que durant l'estat d'alarma molts ciutadans es van quedar sense subministrament d'aigua. Diuen que a la capital del Baix Camp, a diferència d'altres municipis catalans, no es van activar cap protocol per instal·lar comptadors. Durant l'estat d'alarma per la pandèmia de la Covid-19 es va prohibir el tall de subministrament de qualsevol servei bàsic, però també es van tancar moltes de les fonts públiques d'aigua, uns punts d'aquest recurs que utilitzen moltes persones que es troben en situació d'ocupació precària d'habitatge. Aquest és un dels exemples que l'Aliança contra la Pobresa Energètica de Catalunya ha explicat per denunciar un augment de la precarietat d'aquests recursos en famílies vulnerables. Precisament la situació d'aquestes famílies que no tenen aigua, que la majoria d'elles es troben en una situació d'ocupació en precari, no?, gent que ha patit un desnonament, que s'ha vist al carrer i no ha vist cap altra alternativa que ocupar un habitatge, en la majoria dels casos propietat d'una entitat financera i que pel fet de no tenir un contracte de lloguer o tenir l'escriptura d'aquell habitatge no poden tenir accés a aigua. No? Aquesta situació ja existia abans de la pandèmia, però ara s'ha agreujat encara més i, per exemple, aquí a Reus encara no s'aplica el protocol per poder permetre que aquestes famílies puguin tenir accés a aigua. Altres municipis de Catalunya van activar aquests protocols per instal·lar comptadors a les famílies que es troben en situació de vulnerabilitat per tal que tinguessin aquest subministrament a les seves llars. Instal·lar comptadors en aquests habitatges, això és el que és un comptador social. Ni tan sols és que l'Ajuntament es faci càrrec de les factures, simplement és que aquestes famílies no hagin d'estar enganxades a l'aigua o viure sense aigua i treure l'aigua de les fonts, com és la situació de tantes famílies que aquí mateix a Reus. No? Des d'aquestes entitats també denuncien que aquestes famílies vulnerables que estan en situació d'ocupació en precari sovint estan invisibilitzades i estigmatitzades i els consistoris no tenen un recompte fiable de quantes persones viuen en aquesta situació. El port de Tarragona es proposa reduir la petjada de carboni un 99% en l'horitzó de l'any 2030. Aquesta és una de les principals metes del seu pla de sostenibilitat, que compta amb més d'una vuitantena d'accions i que fa seus els objectius de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides per lluitar contra el canvi climàtic i per un desenvolupament econòmic i social més respectuosos amb l'entorn natural. El nou Pla de Sostenibilitat del Port de Tarragona inclou un seguit d'accions que es duran a terme en la dècada 2020-2030. Totes elles que persegueixen uns objectius mediambientals van en la línia de l'Agenda 2030 de les Nacions Unides contra el canvi climàtic i a favor d'una economia sostenible. El principal repte a assolir del port és la reducció d'un 99% de la petjada de diòxid de carboni. En el 2021, a la curta distància, volem arribar a la reducció del 96%. Per tant, ens ho volem posar a prop en el temps, perquè no deixar-ho pel final i semblant que com que és lluny, falta una dècada, doncs això no cal preocupar-nos-hi. No, ens fixem
que en el 2021 tinguem una reducció del 96% i el 2030 arribar al 99%. Un esforç majúscul per part de l'autoritat portuària, ja que segons l'ONU la reducció del 100% s'hauria d'aconseguir el 2050. En aquest sentit, l'organització caminarà cap a aquest objectiu a través de la contractació d'energies verdes i l'electrificació del moll de creuers, entre d'altres. També seguirà incentivant les bonificacions mediambientals per a les empreses i vetllarà pel compliment d'allò que és legal. Tota la gestió dels residus, tot el compliment d'utilitzar carburants de baix contingut de sofres, el de que quan estan els vaixells dintre del port doncs estiguin operant amb els motors principals aparats i només funcionant amb els auxiliars, que seria l'equivalent a un petit generador. El pla recull una vintena d'objectius entorn a la sostenibilitat ambiental, el creixement sostenible i el compromís social. D'entre les accions més importants destaquen la restauració i la potenciació dels hàbitats naturals de la zona Xarxa Natura 2000, l'obtenció de certificats Covid-free a les seves infraestructures i la instal·lació d'unes pantalles informatives al passeig de l'Escullera per alertar d'un episodi de presència de partícules en cas de fort vent. Moment ara per fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem a avançar-los com podran veure en directe la inauguració del nou capcer de la Casa Navàs. Fins ara. Aquest any el Reus Deportiu Miró només tindrà una cara nova. Felipe Castro, jugador xilè de 28 anys, qui prové del Dinan Kever francès. Canal Reus l'ha entrevistat per conèixer quines són les seves aspiracions dins l'equip rojinegre. Hola, soy Felipe Castro, vengo de Chile y este año voy a jugar en Reus Deportiu. Yo empecé a los 7 años en el Club Universidad Católica de Chile. Ahí jugué casi toda mi vida, hasta los 22 años. Luego me fui a Instituto Miguel León Prado y es ahí cuando, después del Mundial de Francia, vengo a jugar por primera vez en Europa. Yo pensaba que ya haber estado en Quever de Francia para un chileno, el último equipo campeón de Francia, ya era un gran mérito. Jamás pensé llegar a un club como el Reus Deportiu, así que yo creo que hasta el día de hoy todavía no lo asimilo muy bien. Como dije, una vez estoy viviendo un sueño, soñando despierto. Y nada, cuando me llegó la llamada, no me lo esperaba para nada. Para nada, cuando me dijeron, después de haber dado el sí, de haber hablado con los dirigentes, todo, me fui al sillón y me tomaba la cabeza y decía, bueno, llegó esto y a aprovecharlo, no me quedo atrás. No soy igual a los jugadores que se han ido, no soy igual a César ni a Thiago. Pero sí creo que en nivel defensivo puedo aportar algo y también un poco en el juego. Me considero un jugador que, aparte de tener de defender, puedo llegar al arco y que puedo aportar también en la lectura de juego y en la visión de juego. Tengo un compañero que tiene una trayectoria enorme como Rumá, así que voy a aprovechar mucho y aprender de él también, a ver si puedo seguir creciendo en ese sentido. Me encantaría poder seguir acá un tiempo más. Yo he fichado solo por un año, así que el objetivo principal es hacerlo lo mejor posible, aportar lo que más pueda al equipo y ver si puedo continuar acá un par de años más o quién sabe. En l'àmbit cultural, la Fira Trapezi ha donat el tret de sortida a les seves jornades professionals a les instal·lacions de Calmassó. Les activitats consten de diversos debats i tallers que s'emeten online per tal d'adaptar el festival a les noves restriccions de la Covid-19. Diversos artistes del clown i del circ han trepitjat la ciutat de Reus com cada any en el marc de la Fira Trapezi, enguany però d'una manera molt atípica. El certamen ha iniciat les jornades Trapezi Pro Catalan Arts amb una emissió a través d'internet per tal d'oferir durant dos dies diversos debats i tallers pensats pels professionals d'aquesta disciplina de tot el món. Pel trapezi suposa refer un format molt establert de molts anys, no? Reinventar-se, poder fer aquesta jornada professional de manera també amb inscrits, amb programadors, amb gent professional. Són tres moments. Hem fet els vídeos al maig, ara estem en l'àrea professional, a l'octubre ho farem
què ha significat? Un canvi molt gran, un refer, un reinventar-se i un trobar maneres noves d'ensenyar el contingut. La Fira del Circ per Excel·lència de Catalunya ha volgut seguir sent una cita anual de referència. Per això han presentat tot un seguit d'activitats virtuals que volen afavorir la trobada entre programadors i companyies i adaptar-se d'aquesta manera a les restriccions actuals de la Covid-19. Bueno, el sector cultural està patint una destrossa, diguem-ne, no? Una destrossa en les seves activitats, en les seves empreses, en la seva activitat econòmica i també de contingut. Nosaltres creiem que i fem força per anar obrint teatres i fer activitats d'alguna manera, perquè n'hi ha molts altres sectors que estan obrint. I creiem que és un canvi de paradigma d'alguna manera, no? Que tenim que refer-nos també nosaltres. L'art en viu se tindrà que refer en general. El certamen va donar el tret de sortida el passat mes de maig amb la presentació de diverses companyies a través de vídeos, mentre que els espectacles en públic es traslladaran al mes d'octubre. I aquest vespre, a partir de 9:15, Canal Reus els ofereix un programa especial des de la Casa Navàs per viure en directe la descoberta del Capcer. Es tracta d'una de les obres de reconstrucció de la joia modernista del Mercadal que es van anunciar l'any passat i que ni tan sols la pandèmia ha pogut aturar. Això sí, l'acte serà exclusivament retransmès a través de les xarxes socials i la televisió per evitar massificacions. El que es podrà veure a partir d'ara és la reconstrucció fidel del Capcer, seguint les fotografies i les tècniques de l'època. Un capcer que, juntament amb la torre, van quedar malmesos pels bombardejos de la Guerra Civil Espanyola. A partir d'avui canvia l'skyline de la plaça del Mercadal i vostès ho podran veure per Canal Reus. La necessitat de fer-ho molt i molt bé és important. No? Evidentment estem en el punt de mira perquè no només és un patrimoni dels propietaris, sinó que és un patrimoni col·lectiu de la ciutat i del país. I fins aquí el Notícies d'avui. Tornem demà a partir de les 2:00. Fins llavors, tota l'actualitat informativa la trobaran a la pàgina web de Canal Reus, canalreustv.cat, i a les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un molt bon dia. Repsol t'ofereix el temps. Demà divendres tindrem un dia ben assolellat, pràcticament sense núvols. Les temperatures màximes tendiran a recular entre 1 i 3 graus, tot i que les mínimes es mantindran ben tropicals, per sobre dels 22 graus. Finalment, en quant al vent, es mantindrà feble, en conjunt de component sud-est amb cops entre 10 i 20 km per hora.